per parlar de tots aquests temes ens acompanya el Bruno Pérez, el nostre expert en ciberseguretat. Bruno, bona tarda i benvingut. Molt bona tarda. De seguida entrem a que ens aclareixis tants dubtes com tenim, però abans la Sheila ens acostarà alguns consells bàsics que podem aplicar durant aquests dies de confinament. Sheila. Doncs sí, perquè aquestes darreres setmanes a tots, qui més ni menys, ens ha tocat teletreballar o fer classes online, ho dèiem abans, o simplement connectar-nos amb la família que encara no podem veure. Doncs bé, avui donarem 4 consells bàsics per evitar problemes de seguretat i poder treballar o comunicar-nos amb garanties i de seguida ens ho ampliareu a la taula. Però per començar, sempre s'han de fer còpies de seguretat. Com el Bruno ens explicarà, hi ha 3 Bs sagrades per qualsevol pany. Backup i backup. Què vol dir? Doncs fer 3 còpies de seguretat. La primera còpia s'ha de fer quan s'acaba la jornada laboral. La segona còpia s'ha de fer offline, desconnectat de l'ordinador, i la tercera hauria de ser una còpia encriptada al núvol. Per qui no li quedi clar, després ho explicaran millor. La segona, molts estem fent servir la videoconferència per teletreballar, per treballar. Ens pregunten si això és segur o no és segur. És sempre recomanable fer servir l'última actualització del programa, no compartir fitxers i, sobretot, demanar password per accedir a aquesta conversa. Tercera, una altra regla bàsica. Totes, absolutament totes les càmeres dels portàtils, telèfons, tauletes, totes ben tapades i evitar entrar amb aquests dispositius amb càmera a llocs íntims, com sentíem al presentar el tema, com per exemple lavabos, les habitacions, si no la tenim tapada. D'acord? I acabem. El quart consell, revisar la wifi de casa, mirar si només hi ha connectats els membres de la família o si a més s'hi ha connectat, per exemple, algun veí o algú anònim que no sabem qui és, que ens apareix una xifra. És molt recomanable canviar la contrasenya del router, aquella que hi ha sota l'aparell del wifi, i posar-ne una que només conegueu els de casa. Així que ja ho veus, Helena, 4 consells molt bàsics, molt útils, i per evitar les sorpreses i maldecaps. Segur que el Bruno ara t'ho explicarà amb tota mena de detall. Hem anat prenent nota de tots aquests consells que ens donava. Sheila, com pot saber el veí, Bruno, la contrasenya de casa del router? Com la pots saber? Hi ha 1000 maneres de... Si no me la sé jo, si cada vegada que m'he de trucar perquè m'arreglin el wifi, perquè no em funciona, he de posar-me les ulleres i allà anar mirant totes les lletres majúscules, minúscules... Mireu, hi ha uns kits que per uns 15 euros ja te compres la tarja, ja et donen els programets perquè tu pugui agafar la contrasenya una miqueta del veí. O sigui, això ja... Ah, sí, fins i tot hi ha un kit. Ja hi ha els kits, per això no pateixis. Mare meva. A part d'això, la contrasenya on està? Doncs, malauradament, moltes vegades la contrasenya la tens posada just a sota del router. Sí, del router. Jo el primer consell que us dono a tots és el router, sisplau, feu el favor de canviar-lo i comprar-vos un router. No us refieu d'aquests routers que us donen les operadores. Penseu que el router és la porta de casa teva, la porta d'accés a internet, sí? Quan tu et compres un pis d'aquests, que te compraves un pis sobre plano, quan anaves el primer dia i veies aquella porta de fullola que et havien donat, el primer que feies era canviaves la porta per una porta segura. Doncs això és el que teniu tots a casa. Per què? Perquè teniu el router del... És que el Bruno és l'home de la ciberseguretat i clar, diu, el primer que fem és canviar la porta. No sé si tots hem canviat la porta. No, és que no l'heu canviada, per això us estic dient. Feu el favor de canviar la porta, de comprar-vos un router. No pot ser que us estigueu comprant telèfons de 1.300 euros, aparells sofisticadíssims, i el router salxitxero, que un de bo a partir de 40-50 euros el pots trobar, no me'l canvies. El router és la peça clau i bàsica... És perillós el router de l'operadora. Mira, el router de l'operadora és, com que tu connectes amb l'operadora, jo estic en el mateix rang teu de la xarxa, i com que el teu router, el password és admin, només sapiguent la teva IP, entra al teu router. Pel fet d'entrar al teu router, te puc agafar, te puc canviar el que es diuen les DNS, de manera que quan tu vagis a Facebook, en vez d'anar cap a Facebook, vindràs cap al meu servidor. I allà jo et diré, ei, hola, posa'm el teu password i la teva contrasenya. O sigui, a més, te puc deixar els ports oberts, ports de comunicacions oberts, per fer-te un atac molt més sofisticat. Per això també diguem, no deixeu les wifis lliures i obertes, perquè el fet de tu estar connectat a la wifi m'estàs donant accés al router. Com que el router té el password admin o 1234 que et deixa l'operador, a mi em permets entrar dintre i fer-te els canvis de configuració que vulgui. Per això és vital i sagrat, feu el favor de comprar un router com Déu mana. A part d'això, la gran avantatge d'agafar tu un router que et doni unes opcions és que pots fer el control parental. El control parental és
Els telèfons, els dispositius de la mainada, el pots programar per dir aquest dispositiu es pot connectar de 10 a 12 i de les 6 de la tarda a les 10 del vespre. I quan arriba a les 10 del vespre, desapareix. I ja no ve la bronca aquesta de casa, etc. Una altra cosa molt important, el fet de tu poder canviar el router, el que et permetrà serà veure a qui tens a tu la xarxa. Això que dèieu, que no un veí estigui connectat i que no vegi les coses. Doncs aquests routers el que te fan és simplement t'ensenyen el teu mapa de xarxa i saps els dispositius que tu tens a la xarxa, perquè tenir un veí connectat a la teva xarxa vol dir que aquest veí pot veure les coses que tu comparteixes. I com que els ordinadors i els sistemes operatius comparteixen coses, el primer que veuran serà la teva carpeta de mis documentos. I a mis documentos mis imágenes, i a mis imágenes el meu DNI, i el meu DNI les meves fotos i les meves coses. I això és el problema que hi ha. Quan truquem a l'operadora per dir-li a veure que la pel·lícula fa pampallugues, que hi ha tanta gent connectada que no l'acabo de veure amb nitidesa, i ens diu, va, doncs apagui i torni a encendre el router 2 vegades, tot això, amb aquest nou router que ens hem comprat, passaria alguna cosa amb les operadores? No, ja es configuren. Perquè jo configurar un router, perdoneu, a veure, o sigui... Bé, m'agrada molt aquesta pregunta. Aviam, punyeteros, quan la mainada té mal de queixal, per què no li arrenqueu el queixal vosaltres? Amb lo fàcil que és agafar una tenalla, li estires el queixal i ja està. El porteu amb un professional, el porteu amb un especialista. O sigui, ara no podem sortir de casa? Home, ara no, punyetera, però quan es pot fer, sí. En canvi, ara mateix, amb el tema de ciberseguretat, quan tens un problema de ciberseguretat, escolta, busqueu experts, hi ha molts informàtics, hi ha molta gent, hi ha molts de fores, hi ha 10.000 puestos que us ajudarem i us solucionarem el problema. I és tan fàcil com venir o canviar el router o posar un router neutre a sobre i t'ensenyarem. El que m'estàs dient és que esteu fent servir tecnologia i no la sabeu fer servir. Oh, no, I clar. us heu de deixar... Però fa molts anys, això, fa molts anys, De tota la vida. És a dir, ja vam entrar al món de les tauletes i els ordinadors ignorants i seguim aquí. Això passa amb els cotxes, també. Però abans... Clar, que engegui, que corri, ja està. I amb la rentadora, sí. El 70% del que fa la meva rentadora, no sé què fa. Jo el manual d'instruccions dels electrodomèstics, vaja, no cal, vull dir, però el manual d'instruccions... engegar i apagar. El manual d'instruccions de l'electrodomèstic és superpijo, és supergros, que t'ho expliquen tot, lo de les neveres aquestes, el frost, el no frost, el contrafrost, ho aprens tot de cop. En canvi, te compres un telèfon de 1.300 euros i què et donen? Un adhesiu. No et donen un manual, no et donen instrucció. I això és una eina sofisticadíssima d'espionatge i de poder fer 10.000 milions de coses dolentes. A veure, diu que el 70% dels ciberatacs que rebem són del que es coneix phishing o pesca electrònica, a través del correu electrònic. Exactament què vol dir això i què hem de vigilar amb el correu electrònic? Sí, aquests dies i dies de Covid, sobretot, ha augmentat molt aquest tipus de ciberatac, els ciberatacs a través de phishing. La tècnica aquesta del phishing és agafar i tirar la canya, aviam què pesques. Com que enviar correus electrònics és gratuït, doncs el que te fan és t'envien uns correus electrònics molt ben falsificats. A més, penseu que aquí darrere no hi ha un pelacanyes de nano que té ganes de jugar. No. O sigui, van màfies molt ben organitzades, però que molt ben organitzades. I el que te fan és t'agafen un tema d'actualitat, t'envien un correu que sigui molt impactant, que tu tinguis necessitat, perquè l'únic que volen de tu és o que li donguis les teves dades, si es fan passar per un banc, doncs el que et faran és dir, escolta, que per motius de seguretat hem de canviar la teva contrasenya, quina tenies d'antiga, etc. I la gent posen els DNIs, posen les contrasenyes i ho posen tot. Si no, l'únic que volen, escolteu-me bé, l'únic que volen és que facis clic. El clic aquest el que et fa és et porta un servidor de pàgina web seva, que hi ha uns scripts maliciosos, hi ha uns programets maliciosos, que el que et faran és t'infectaran l'ordinador. I a partir d'aquí, doncs, 10.000 milions de coses. O te segresten la informació, te l'encripten tot. No teníem prou preocupació ja, amb tot el que està passant. No, és que és impressionant. Però fixa't, Helena, o sigui, som allà mateix. Els virus tenen la culpa. Els virus, normals sí senyor. I els informàtics. Sí senyor. O sigui, estem allà mateix. Amb això sí, i m'agrada molt això que has dit, perquè ara mateix les petites empreses que no estan aixecant cap, les 4 que es podran aixecar cap, no es poden permetre un ciberatac, perquè hi ha una estadística de Mossos de finals d'aquest any que deia que el 60% de les empreses que rebien un ciberatac tancaven.
val? Per què? Home, perquè t'agafen, te segresten tota la informació, perds tota la informació. A més, et demanen pagaments de fins a... Bueno, jo, a l'últim cas que jo vaig tenir, 300.000 euros. Fins a 300.000 euros tu has de pagar ja trinco-trinco. Però pagar el què exactament? Perdona, Bruno. Sí, te segresten la informació. Això són els casos dels ransomware, que s'anomenen. Què te fan? Mira, va amb la tècnica del phishing. Extorsió, no? És una extorsió tota la regla. És una extorsió que no em plau es diu ransomware. Reps un phishing d'aquests, un treballador despistat diu, vale, sí, fa clic, automàticament això li entra dintre del seu ordinador, agafa la informació, els fitxers que té, els comença a encriptar, de manera que tu el vols obrir i et diu no, necessites una clau de desencriptació, mira tota la xarxa, tots els dispositius que té connectats i a partir d'aquí això s'infecta i t'agafa tota la informació que tens. Com tinguis la còpia de seguretat enganxada a l'ordinador, quan el bitxo aquest ataca, què ataca? A la còpia de seguretat, per la qual cosa, on està la teva informació? Sí, però si llavors et demanen uns diners per recuperar aquesta informació, aleshores aquí, que hi ha un delicte claríssim i flagrant, vas a la policia i entenc que... Que res. Que són màfies internacionals, són màfies molt ben organitzades, estan fora del territori, els servidors són servidors que estan a Aràbia Saudí. Com ens confinem davant d'aquests virus? Mira, és que ho ha dit ella, són les 3 Bs d'una pime, backup i backup. Ho sento molt. Les empreses es divideixen en dos, les que són atacades i les que no ho saben que han sigut atacades, sincerament. Doncs, com que sabem que tots rebrem un dia o un altre, perquè ho sento molt, és com això, com aquest bitxo que està pul·lulant ara, un dia o un altre rebrem. Doncs, com que sabem que rebrem, l'única cosa que ens pot salvar són les còpies de seguretat. I ara que els discs durs van baratos, doncs, escolta-me, fes el favor de tenir còpies, però sobretot còpies offline, còpies fora de línia. Memòries externes. Sí, totalment externes i desconnectades. Però a part d'això, quan facis una còpia de seguretat, prova que funcioni, que després te trobes amb el drama de l'empresa que ha sigut atacada, tu vas per restaurar les còpies i resulta que no funcionen. I aquí hi ha un Cristo de cuidado i perds tota la base de dades de clients, tota la base de dades de moviments. A més, et t'ha tocat pagar 300.000 euros. Una bufetada de 300.000 euros depèn de l'empresa. Home, però és que qui la pot pagar? Vull veure, és que, perdona, és que estem parlant d'un... El cas que un amic meu que té una clínica dental va patir un atac d'aquests, evidentment, clar, va perdre tota la informació que tenia, totes les consultes que tenia però tots els historials. Els historials, les radiografies, tot això. Li van demanar també una pasta, clar, evidentment va presentar l'anunci als Mossos, va buscar els informàtics que va poder, no va haver manera de desencriptar i va haver, doncs, d'oblidar-se d'aquella informació, ja l'ha perdut per sempre, i començar de zero a donar hores amb un llapis i un full de paper. I van a buscar els informàtics més reputats i fins i tot algun hacker també... Va, anem seguint amb la consulta. En aquest cas, a l'expert en ciberseguretat. Bruno, tema de les reunions, perquè dia sí dia també estem amb reunions telemàtiques, que si el Zoom, que si altres aplicacions... Hi ha algunes d'aquestes que no són molt segures. Explica'ns quins riscos correm, com s'ha de fer i com ens hem de protegir, en definitiva. La pregunta directa és, podem fer servir el Zoom, sí o no? Que és aquesta que tothom parla avui en dia. Espero que diguis que sí, perquè ho fem servir cada dia. Doncs sí, clar que es pot fer servir. Aquesta que em deies, és que n'hi ha alguna que és insegura. Mira, et diré la veritat, totes són insegures. Ara mateix acaba de rebre fortíssim, hi ha un forat de seguretat supergros a les dues potser més importants que hi ha al mercat, de les marques més grosses i més importants. Ara mateix aquestes, que es dediquen al món empresarial, tenen dos forats de seguretat realment molt grossos. El tema del Zoom, permeteu-me, ha rebut una campanya mediàtica en contra brutal, quan ha sigut la que els usuaris han escollit perquè realment és senzill i els hi ha agradat. El problema és que el Zoom s'està fent servir malament, com veiem ben bé al principi. Quan algú es fa administrador del Zoom, quan algú crea aquesta conferència, que faci el favor, sisplau, de mirar les opcions de configuració de seguretat que té el Zoom. Punyeteros, que no ho feu. Clar, què fa la gent? La gent crea la seva conferència, no saben administrar i el seu codi el agafa, el seu enllaç, i el publiquen a xarxes socials. El fet de publicar-ho a tus xarxes socials me fas que sigui públic, me fas que jo te pugui entrar. A més, el Zoom té una opció que diu que si en l'enllaç ja vols enviar el password.
i la gent li fa clic i sí, i t'envien el password, i ja el tens, per la qual cosa... Per tant, aquí el risc està amb l'administrador del Zoom. Efectivament. El Zoom és segur sempre i quan faci servir la darrera actualització, la darrera de totes, i a més posis els paràmetres de seguretat com Déu mana. Si tu ho fas així, vas bé. També et diré una cosa, hi ha un risc que és, si estàs en una videoconferència amb gent que no són de la teva confiança, mussol, no et descarreguis un fitxer que t'estigui enviant aquesta persona, m'entens? Perquè no és una persona de la teva confiança. Fer servir el Zoom per la videoconferència amb la família, amb la mainada, amb els veïns, amb aquesta gent que no veus, quan són dades que no són importants, clar que va bé, és una aplicació que funciona de nassos, tens aquesta, tens Jitsi, jo personalment tiro cap a Jitsi, però... Deixa'm acabar perquè hem d'anar acabant, però hi ha hagut una campanya que m'ha semblat molt interessant que avui explicaven al Telenotícies Migdia de compartir un wifi de persones que, per exemple, sense recursos poden agafar-se al wifi restant d'altres persones que tenen wifi i que aquell wifi no l'estan utilitzant. Estàs fent que no amb el cap. No. Quin aspecte? No, la idea realment és bona perquè... Cap nen ni nena sense escola a casa. Aquesta és la campanya, compartim wifi, això és a Mataró. És genial, la idea és boníssima i la trobo fantàstica que entre tots puguem ajudar i la gent que tenim més d'un dispositiu, escolta, mainadeta que sabem que no en tenen, escolta, encantat de la vida de poder-li deixar. Fins aquí anem bé. Ara, el tema de compartir una wifi, mai de la vida. És el primer que us he explicat amb el router, perquè el moment que tu posis algú la wifi és que t'ho estan veient tot. Al tanto que justament amb aquests routers que et deia que poden agafar, que tu pots configurar i fer coses, el que pots crear és una wifi de convidats, que és una wifi, és una xarxa totalment paral·lela a la teva. De manera que tens els de casa protegits i aquesta és pels convidats. Si tens el router que pots crear una wifi de convidats... Ja ho deuen haver fet així. Efectivament, llavors sí. El que passa que la campanya, la idea és molt bona, has de llegir la part de la lletra petita, perquè em consta, perquè ho hem estat veient, que molta gent a la porteria, amb la seva bona fe, han posat el seu password de la wifi dient soc el veí de tal pis, quan vulgueu us connecteu. No, així no. Bruno Pérez, seguirem perquè cada dia són més els dubtes, perquè cada dia utilitzem més la tecnologia per obrir finestres a l'exterior donat que estem confinats.